ell, papà. Esta xiqueta on ha millorat, amb el seu àngel ella tornarà. El Déu més especial de tots, el fum! Ahora vindau, ombra, estic. Ara, narrador, vindau. Mos falta algo, no? Anem a fer un selfie! L'història que vos anem a contar tracta sobre una societat que no entén sobre la igualtat. Listen, Gibby, this is your throne. A bloody war destroying all. Listen, Gibby, under control. Guard the your king of the world. All my feelings go up and down when we travel from town to town. I were here, but I feel alone. And despite all that is my soul, now I know I'm in love. No tenim papers i eixim de Marrakeix. Viatge llarg i incòmode fins a arribar a Ceuta. A Ceuta el mar hem de creuar. Com ho farem? No tenim papers. I així acaba la nostra història, una història de molt familiar i de pandèmies perilloses. La Divox 91 o la Covid-19 ens ha fet perdre la il·lusió i la felicitat. Per aquest motiu, nosaltres, al igual que Desmanxes, hem volgut donar felicitat a les nostres famílies. Gràcies, pares i mares, per cuidar-nos tant. Gràcies, iaios i iaies i a la resta de familiars. Us hem necessitat i ahí haveu estat. A la de 3, a la de 2, a la de 1... Brown electrificant! I cop de katana, xarxa foradada! Vinga, doneu-me davant, que la xarxa se'n va! Agafeu-vos! Eixiu! Agafeu-vos de mi, que vos ajude així! Per a mi la guerra és tots ens fem mal, que patim, que ens quedem sense menjar. La guerra és per a mi que pot morir molta gent. Pues és molt perillosa perquè podem acabar morint tots. Ja no podríem tindre casa i... Per mi he sentit tan trist que...
La foscor. Estic sola i trista. Em tenen por. Vull una oportunitat. Son las 8 de la tarde y las veterinarias. Una arrosa comarcal de Horta Sur en Valencia nos informa que se grabará que te puede importar una localidad de afectadas. Hoy martes, día 29 de octubre de 2020, ha sucedido un ataque